i repassant un poema sobre dos aus molt boniques i que li vas dedicar a ta mare. Dos aus, i com es diuen aquestes aus? La garça i l'esmerda. A mi m'agradaria tindre unes aus com ells. Això no pot ser, perquè són molt grans. I a més, els animals volen volar i ser lliures sense que ningú s'apretoni. Que bonic és tot el que tu dius. A mi m'agradaria de major ser escriptora com tu. Per això tindràs que estudiar molt. Ho faràs? Sí, pare, i aquí ho faré. Pare, que vull ser de major? És un cavall, un guerrer, una espasa com la teva. Fill meu, l'espasa no sols s'aprofita per a guerrejar. I aleshores, per a què vols l'espasa? Tant de bo mai tinguera que utilitzar-la. Per a voltes és precís. No facis mai ús d'ella per a matar, sinó per a fer el bé. Un poc difícil ho veig, però faré cas, pare. Procuraré no ser violent, sinó pacífic. Això és el que has de fer. Fills meus, feu cas de les paraules del vostre pare. Sí, mare, així ho farem. I així va ser quan Joan Ros de Torella va trobar l'amor a la ciutat. I al llarg de molt temps, aquest cavaller, poeta i mossèn, va tindre la relació més intensa de la seva vida, viscuda a Cocentaina i a València, on es va traslladar a viure la seva mare. Aquesta relació li va donar un fill i una filla. El jove cavaller, sense desopinar la seva hisenda a Gandia, passava llargues temporades a Cocentaina, tancant negocis en el compte i veient com els seus fills creixien. Els ensenyava a llegir les classes, però també als joves escriptors, que per aquella època enaltiren les lletres, com Llull, Martorell, Ausiàs March i Sor Isabel de Viena. Eren temps de pau. Isabel i el jove poeta vivien dies feliços a una casa ben acomodada. Però el destí que guia les vides dels homes està marcat. Juga més com si foren titelles. Anys després, oculт per causes que naixen de l'ànima, hagué de prendre la decisió més dolenta de la seva vida. I tan amarga va ser que hagué de prendre-la utilitzant la seva millor despesa.